Hey, avui vos hem de contar com accedir a la nostra agenda jove. Doncs bé, el primer que has de fer és ficar-te a la nostra pàgina web, espaisjoves.cat. Bé, ara que ja som a dins, el que hem de fer és baixar una mica i clicar aquí. I ara heu de baixar una mica més i clicar a la imatge perquè se vos descarregui el PDF. I ja el teniu. I bé, si sou usuaris de mòbil, el que heu de fer és baixar fins a baix del tot i trobareu la imatge que posa Agenda Jove i l'heu de clicar perquè se vos descarregui el PDF. I recordeu, aquest PDF és interactiu. I què vol dir això? Doncs bé, que clicant podràs accedir al nostre contingut, ja siguin posts, vídeos de YouTube o els formularis per inscriure't a qualque activitat. Ara ja sabeu com entrar a l'Agenda Jove. Ara el que he de fer jo és descobrir com sortir d'aquí. Hola? Hola?